Indignació a les farmàcies del País Valencià. El govern no els ha pagat la factura pels medicaments dels últims 2 mesos i això els aboca a haver de buscar altres vies de finançament per saldar el deute amb els proveïdors. La situació encara és més greu a les farmàcies de poblacions afectades per la Dana. Primer van haver de fer front a les despeses per reconstruir els locals i ara, amb l'impagament de la Generalitat, les 420 farmàcies de la zona 0 s'han vist obligades a endeutar-se en alguns casos de nou. Vaig posar diners de la meva butxaca per reconstruir la farmàcia. Ara tenim el pago de la Dana i el pago dels medicaments que nosaltres adelantem a l'Estat. Les farmàcies esperen el pagament corresponent al mes de maig i el del juny. En total, el deute puja fins a 78 milions d'euros. Les farmàcies durant un mes podem aguantar, però 2 mesos no. Tenim que pagar moltes coses, sueldos, la renta, l'alquiler, el lloguer, la llum, l'aigua, la seguretat social. Les farmàcies es plantegen aturades i mobilitzacions si no els arriben els diners. Per la seva part, el govern valencià trasllada la responsabilitat a l'executiu central. Diu que no pot pagar les factures perquè no els han arribat els diners del Fons de Liquiditat Autonòmic. Sense el FLA, el Consell ha demanat autorització a Madrid per poder demanar un crèdit als bancs i poder pagar els proveïdors. A través d'aquesta via i segons el govern de Carlos Mazón, aquest mateix mes les farmàcies podrien rebre els diners. Ens pareix correcte, ens pareix bé. El que sí que vulguem és que pague, això des de luego. Per tant, demanem que el Consell de Ministres aprovi aquesta solució mentre vinga el FLA. La farmàcia té un equilibri econòmic molt crític, no és com altres comerços o professionals, i entonces un impagament, aunque siga de un mes o 2 mesos, és molt crític. Com a protesta simbòlica i en 2 jornades, les farmàcies han abaixat les persianes durant uns minuts. Alba Barbosa, TV3, València.